Anem a finalitzar ja la pràctica 7 de modelització. Ací en el model d'exemple jo ja he inclòs totes les variables auxiliars que utilitzarem per a calcular el nitrat i amoni a la fracció gruixuda i la fracció fina de la matèria orgànica. Val? Ja he unit les variables de nivell amb la variable auxiliar i amb el factor multiplicador. Fixeu-vos sempre la direcció de les fletxes que van des de la variable de nivell cap a la variable auxiliar i del factor multiplicador cap a la variable auxiliar. Una vegada s'han unit, el que fem és multiplicar aquestes dues variables. Una vegada tenim això, simplement el que hem de fer és veure els resultats. Podem crear una gràfica, doble clic dins de la gràfica i seleccionem les variables auxiliars que ens donaran els valors d'amoni, el moll i el MOF i els valors de nitrat, el moll i el MOF. Val? Podem deixar el temps que teníem abans, que vagi de 0 a 30 anys. Li donem a l'OK i fem córrer el model. Li donem a Run i així tenim els valors tant d'amoni com de nitrat per al moll i al MOF. Val? Evidentment, com és una proporció de la quantitat de carboni que tenim a les fraccions fines i gruixudes, el patró, la forma de la corba en el temps serà similar, val? Perquè simplement és una proporció. Sí que heu de tindre en compte que si el factor multiplicador l'heu fet per a les formes de nitrogen en mil·ligrams partit grams de carboni, els vostres resultats seran en mil·ligrams, d'acord? Respecte a les unitats. Doncs amb això acabem la pràctica 7 i també les pràctiques de modelització de sistemes ecològics.